Bona vesprada. Avui us vull informar de les activitats que des de l'agrupació local anem a dur a terme durant els propers mesos. Com tots sabeu, l'agrupació local del PSPB-PSOE de l'Alcora, des de ja fa un any, estem llançant cursos i actes que creiem que són molt enriquidors per al nostre poble. Per tant, després de l'èxit que va tenir l'any passat l'agenda Més Cultura, enguany anem a continuar amb aquesta línia. A diferència de l'any passat, que com sabeu tots vam fer una agenda anual, aquest any l'executiva local hem decidit fer una programació trimestral, amb l'objectiu de cada trimestre poder planificar millor els actes i sobretot fer en cada moment allò que la societat del nostre poble ens demana. Aquest és el cartell de les pròximes activitats que se donaran a terme en el mes d'octubre, novembre i desembre. Com tots sabeu, perquè suposa que ja ho heu vist pel poble, aquest divendres 11 d'octubre es farà la presentació del llibre L'univers sense principi de José Manuel Prieto. L'acte serà aquest divendres a la Casa del Poble, en la seu del PSPB-PSOE de l'Alcora, a les 8 de la vesprada. El proper 9 de novembre tenim una recollida de bicicletes trencades, amb l'objectiu després que els diners que es puguen donar d'aquestes bicicletes trencades puguem donar-los a un bé social que creiem que en la situació que hi ha molta gent ho necessita. El 15 de novembre vindran ací a l'Alcora la diputada nacional Susana Ros i el senador Enrique Navarro per tal de parlar sobre l'educació, la sanitat i les pensions i abordar també amb més calma el pressupost general de l'Estat del 2014. El 14 de desembre, els socialistes de l'Alcora celebrem el 35 aniversari de la Constitució de la nostra agrupació local. Per tant, a les 8 de la vesprada, encara està per concretar l'ubicació, farem un homenatge als dos alcaldes socialistes que hem tingut així a l'Alcora, així com a tots els regidors del PSPB-PSOE que des de la primera legislatura de la democràcia fins a l'actualitat han passat pel nostre ajuntament. Després, el 27 de desembre, hi ha així un torneig modern orientat a la gent jove que serà gratuït i que se poden enviar les inscripcions fins al 9 de desembre de 2013. Aquest torneig serà el primer que se fa així en la Casa del Poble i esperem que sigui tot un èxit. I després també hi ha el Nadal, el 28 de desembre, Joventuts Socialistes durà a terme així també a la Casa del Poble la tradicional ja, perquè ja duem més de 5 anys fent aquesta campanya recollida de joguets. La recollida serà de les 10 a la 1 del migdia i el repartiment dels mateixos joguets que es recolliran el dia 28 de desembre seran el dia 29, el dia següent, així en la Casa també del Poble, des de les 5 de la vesprada fins que s'acabi tot allò que hem recollit. Com molt bé he dit abans, aquesta és la programació de l'últim trimestre de l'any 2013, d'octubre, novembre i desembre. Aquest any la pretensió és planificar aquesta agenda d'activitats, l'agenda Més Cultura de l'Alcora, planificar-la de manera trimestral per tal que totes les associacions i veïns i veïnes de l'Alcora ens puguen en qualsevol moment indicar quina activitat els agradaria que des de l'agrupació local pogueren dur a terme. Com sempre hem dit, tot allò que nosaltres, els nostres recursos materials i econòmics, puguem dur a terme, tractarem de posar-ho en funcionament des de la Casa del Poble. Sense més, espero que participeu d'aquests actes. Aquests actes estan fets per a tot el poble i per tant teniu la Casa del Poble oberta a suggerències i a la participació de tots els alcorins i les alcorines. Bona vesprada.